Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a aquest, al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una nova recepta. Què és el que estarem fent avui? Doncs avui estarem fent una recepta que em van xivar l'altre dia. Així que des d'aquí, moltíssimes gràcies a la Xènia. Un petó enorme per tu, perquè m'encanta que em digueu receptes. Me les apunto totes per fer-les. Tot el que em xiveu jo m'ho apunto. Així que estarem fent aquesta recepta. Unes mini coques, que semblen una miqueta les coques de vidre, però bé, ja veureu. No m'enrotllo més, comencem! Doncs comencem. Aquí tinc les hòsties per fer les crestes. I aquí tinc la safata de forn. I començarem posant-les a la safata. En compte perquè són molt finetes. I les pintarem amb oli. És una recepta super fàcil, poquets ingredients i a més ràpida, perquè això no estarà gaire estona al forn. Un cop pintades, els afegirem sucre. Jo els hi posaré bastant. No són iguals que la coca de vidre, però sí que és veritat que s'assembla molt. Queden molt bones i són més rapidetes de fer que una coca de vidre. Afegim els fruits secs, és un mix de fruits secs i els he picat una miqueta. Bé, i jo dir-vos que a aquestes alçades ja tinc el forn preescalfat a 180 graus i tindrem les coques aquestes doncs uns 15 minutets més o menys. Però bé, com sempre, quan surtin del forn us diré l'estona que han estat. Llestos, anem cap al forn. I mireu les nostres coques, acaben de sortir del forn, al final han estat uns 11-12 minutets. I ara els hi donarem un toc amb anís. I deixarem que refredin. Realment l'oloreta és brutal. I mireu les nostres coques, jo crec que han quedat força xules i estan boníssimes. Així que ja ho veieu, amb unes hòsties d'aquestes per fer crestes, mireu quines coques més bones. Així que ja ho sabeu, bon profit a tothom. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la nostra recepta d'avui, la de les mini coques que s'assemblen a la coca de vidre. Aquesta recepta que m'ha xivat la Xènia. Un altre cop, moltíssimes gràcies, Xènia. M'encanta que em digueu receptes, que me les apunto totes i provo a fer-les. Així que bé, espero que proveu a fer-les, espero que m'ho expliqueu aquí sota, que ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. Prometo que intentaré contestar els missatges perquè vaig una mica de bòlit i m'està costant, però prometo que ho intentaré. I bé, dit tot això, aquí us deixaré la meva adreça d'Instagram i així que ens veiem a la propera recepta. Adéu!